L'alumnat de quart d'ESO ha culminat aquesta setmana el programa Recerca, Creació i Servei, l'RCS, un projecte impulsat des del Departament d'Educació de la Generalitat per tal de fomentar el treball col·laboratiu dels joves salvatans amb diverses entitats públiques i privades, tant a nivell nacional com local. La innovadora iniciativa proposa dividir els nois i noies del darrer curs de secundària en 3 àmbits: el científico-tècnic, el comunicatiu i l'artístic-social, que poden escollir lliurement. De manera trimestral, els joves de cada branca s'embarquen en un engrescador i ambiciós projecte que els porta més enllà de la selva. Per posar un parell d'exemples, durant el primer trimestre, els integrants del grup científico-tècnic ajudaven a dissenyar una aplicació de reconeixement de residus amb el suport del barceloní Centre de Visió per Computador, i els de l'àmbit comunicatiu col·laboraven amb el suplement de Catalunya Ràdio en la producció d'un programa a la secció L'Ofici d'Educar. Ara bé, en aquest darrer trimestre, els projectes tenien un denominador comú: havien de cooperar amb alguna entitat o ens local. L'alumnat del científico-tècnic unia esforços amb l'Ajuntament i l'Associació per a la Conservació dels Ecosistemes Naturals, CEN, per acostar a la ciutadania, a través de codis QR, la riquesa floral del Camí del Rec. Junt amb l'alumnat i nosaltres com a professores orientant-los una mica, el que vam intentar és que estudiessin quines espècies de plantes hi havia o predominaven en aquest entorn i que cada grup pogués fer una fitxa tècnica, botànica, que expliqués una mica les característiques d'aquella espècie. Clar, què fem amb això? Com ho exterioritzem, no? Doncs van tenir la idea de fer uns cartells de fusta per poder posar al llarg del Camí del Rec i amb un codi QR, de manera que la gent que anés a passejar, a fer esport, pogués accedir a aquesta fitxa tècnica i tingués informació d'aquell arbre, d'aquell arbust o d'aquella planta. Per la seva banda, els nois i noies de l'àmbit comunicatiu es decantaven per explorar la visió del segurament més cèlebre autor de la vila, Joan Puig i Ferrater, amb la creació d'una original ruta literària a través de TikTok. Per aquesta iniciativa han comptat amb l'assessorament de la recentment constituïda Associació L'Empelt d'Arts en Viu i l'exprofessora de l'Institut, Marta Canyelles. La idea era fer uns vídeos que poguéssim penjar en una xarxa social. A partir d'aquí va sortir TikTok i com que estàvem en contacte amb els directors del Festival d'Empelt, ens van venir a fer un assessorament i vam fer un gir de guió, que això ens va estressar molt, però vam trobar que el resultat ha estat millor, que era doncs, crear un TikTok, però realment no tant fent una lectura dels textos, sinó explicant què deien aquells textos i donant-li un aire molt més dinàmic, a vídeos més tiktokeros, no? que estiguessin més a prop. Finalment, els salvatans del grup artístic social contactaven amb la residència al Vilar per fer realitat un enriquidor intercanvi d'experiències amb els seus usuaris. A partir de diverses converses mantingudes amb els avis i àvies del centre assistencial, els alumnes han plasmat sobre paper els seus records d'infantesa i joventut. A partir de preguntes i tot el que ens van dir, hem intentat fer un dibuix que s'assemblés a la realitat i a la vida que van viure els avis quan eren petits, en la seva infància. I, per exemple, en el meu cas va fer una mica excepció perquè jo tinc la meva besàvia aquí i ens van fer una foto agafats de la mà i llavors vaig poder dibuixar aquella foto representant que tinc la meva besàvia i l'estimo molt i ja està. En el meu cas, el dibuix ha sigut que l'Àngels anava amb una moto, amb una Vespa de petit, i sempre li agafava els pares i això, i jo li he dibuixat allí al camp la Vespa, com representant que tenia la Vespa a casa i sempre l'agafava. Un dels grans objectius del programa RCS ha estat el de promocionar el treball en equip. De fet, l'Institut Salvatà no ha treballat sol en els diversos projectes. Els alumnes i fins i tot els propis professors han estat en constant contacte amb altres centres d'arreu de Catalunya adherits també a la iniciativa. Ens vam reunir virtualment amb els altres instituts i les exposicions dels altres instituts, nosaltres les veiem també. Quan ells, els instituts, exposaven la seva presentació a mig trimestre del que estaven fent amb els tècnics, ja siguin del teatre o el que siguin, els altres instituts també ens veien i nosaltres escoltàvem també. Per tant, ens enriquia amb els 5 instituts que estem al mateix moment. Quan un professor té dubtes sobre allò, també estem en contacte amb els professors del mateix àmbit, del mateix trimestre, i així el projecte és tot més ric. El programa RCS és una primera prova pilot a l'Institut del treball per projectes que s'està implantant a molts centres educatius catalans.
De cara al pròxim curs, es té previst desplegar aquesta metodologia d'aprenentatge als cursos de primer, segon i tercer d'ESO.